Argelaguer i el violí van agafats de la mà. Aquest instrument popular relaciona al mateix temps amb el jazz, i d'aquí ve el binomi que acaba desembocant amb el Jazz Spring, el germà petit del jazz estiu que es va celebrar l'any passat i que repetirà l'any vinent. L'èxit d'aquella aposta ha motivat a les germanes Carla i Andrea a promoure el jazz més enllà del violí com a instrument. Ho faran amb el Jazz Spring. Un parell de tardes dedicades a la divulgació del jazz, amb la presència d'això, de Christoph Malinger i Andrea Motis, que també està a l'organització. Ho fem perquè ella doncs, està vinculada amb el poble, evidentment, i amb els altres músics que vindran, que tenim en Joan Chamorro, en Josep Travé i l'Èlia Bastida, també violinista, que és un quartet basat en corda que té l'Andrea Motis, amb la qual també estan gravant un disc i aviat el presentaran també, i amb l'Èlia, que també és violinista. A diferència del Jazz Estiu, que és un campus formatiu en format d'estada, el Jazz Spring és un concentrat de dos dies amb participació oberta per a totes aquelles persones que tinguin curiositat pel jazz. El menú d'aquest dilluns consisteix en un dinar, una sessió de tarda i la projecció de la pel·lícula Round Midnight amb el corresponent debat per acabar amb una jam session a les 10 de la nit. Per dimarts s'ha preparat una masterclass a les 5 de la tarda amb el quartet ampliat format per Andrea Motis i Christopher Mellinger, Joan Chamorro, Josep Travé i Èlia Bastida. La jornada acabarà amb un concert del Quintet a partir de les 9 del vespre.